Avui presentem Els Númerlis, de William Joyce i Christina Ellis, editat per Andana Editorial. Sabeu com va aparèixer l'alfabet? Per què la A té la forma que té? A partir d'aquestes preguntes, el llibre ens presenta una història amb molta imaginació que podran disfrutar menuts i grans. Com que és un àlbum il·lustrat, la part visual és molt important i trobem una referència molt clara al clàssic del cinema en blanc i negre, Metròpolis. Això es veu no només en els dibuixos, sinó que ho trobem literalment per escrit, ja que el llibre està dedicat en part a la memòria de Fritz Lang. En aquella pel·lícula es parlava de la lluita de classes i es veia sobretot com els obrers portaven una vida molt penosa en les fàbriques i dedicaven la seva vida a fer una vegada i una altra sempre el mateix en un procés molt repetitiu i aspiraven a alguna cosa més. I es veia com un grup de treballadors es rebel·lava contra l'ordre establert i buscaven fer alguna cosa diferent per a que la seva vida poguera ser millor. En el llibre, la vida està formada únicament per números, les paraules no existeixen com a tal i tot es denomina amb xifres, els aliments, els carrers, les persones. I hi ha un grup de treballadors que es diu els Númerlis que decideixen que necessiten alguna cosa més, un canvi, i això els porta a unir-se i treballar junts d'amagat. Al principi no saben què busquen i van provant sobre la marxa. El que fan és desmuntar els números. Els disseccionen en parts i amb aquestes peces intenten construir alguna cosa diferent. I el que fan és anar provant fins que construeixen les lletres. Sempre s'ha dit que les lletres i els números eren dos àmbits separats i que o eres de lletres o eres de ciències. Però això no és així perquè sempre han estat relacionats. De fet, hi ha càlculs molt avançats que es fan directament amb lletres i utilitzem les lletres en les fórmules. I fins i tot en els llibres, on aparentment tot és història, trobem numerats els capítols i les pàgines. De manera que sí que estan relacionats i en aquests llibres veu d'una manera molt evident. L'àlbum és especial no només pel contingut, sinó també pel format, perquè al principi es llig en vertical. Al principi tot està en vertical i en blanc i negre, i a mesura que apareixen les lletres sorgeix el color, i s'alternen pàgines en blanc i negre i en color amb làmines en horitzontal i en vertical, fins que al final es combina tot i apareixen làmines en fons en blanc i negre amb detalls en color i directament al final tot en color. Això també és una referència a la pel·lícula perquè uns anys després es va projectar una versió acolorida d'ella. És molt bon llibre per als primers lectors que estan aprenent l'alfabet i també per a pares que vulguin llegir-lo als seus fills per animar-los a conèixer les lletres i la lectura. I si sou professors, és molt bon material per a treballar-lo en l'aula, ja que tracta diverses àrees de diverses assignatures i hi apareixen temes transversals. Espero que vos hagi paregut tan interessant com a mi i que aneu corrents a la llibreria a comprar-lo. I si voleu fer una lectura de realitat augmentada amb jocs i activitats, podeu descarregar una aplicació disponible per a iOS i per a Android en la web www.numerlis.com.